El ritme dels aduladors és una falla de crítica satírica que posa el focus en un dels grans mals de la societat actual i, especialment, de la política i la vida social local, l'adulació al poder. A través de la ironia i l'exageració, la falla reflexiona sobre com determinats personatges, col·lectius i actituds acaben marcant el camí del poble, mentre la majoria segueix el ritme imposat, moltes vegades sense capacitat de decisió. Al centre de la composició apareix un personatge simbòlic que toca la música i dirigeix l'orquestra, representant aquells que controlen el poder i prenen les decisions. Al seu voltant, el poble balla i canta al ritme que li marquen, una metàfora clara de com, sovint, la ciutadania acaba assumint les conseqüències de decisions preses per uns pocs, sent sempre qui paga el cost final. La falla critica especialment la figura dels aduladors, representats com bufons i personatges amb somriures forçats i discursos buits que utilitzen paraules com poble, comerç local o unitat per a guanyar protagonisme i benefici propi. Es posa en evidència la contradicció entre el que es diu i el que realment es fa, mostrant com moltes iniciatives que es venen com a suport al comerç local acaben sent una simple pantomima, sense un impacte real ni just. També es fa una crítica directa a la política municipal, representant diferents figures que prometen millores, progrés i grans projectes per aplicar gent, però que es queden en declaracions i imatge. A través de l'humor es denuncien infraestructures mal resoltes, espais desaprofitats i projectes que prioritzen l'aparença per damunt de la utilitat real per al poble. Un altre dels aspectes que aborda la falla és el paper de les xarxes socials, convertides en un nou escenari d'adulació i confrontació constant. Comentaris exagerats, aplaudiments interessats i crítiques buides mostren una societat més preocupada per obtindre likes i reconeixement que per generar un debat constructiu o solucions reals. En contrast amb tota aquesta adulació interessada, la falla destaca un element que no necessita ni demana elogis, el valencià. La llengua apareix com un símbol d'identitat, arrelament i futur, present en el comerç, en les falles, en la cultura i en la vida quotidiana del poble. Malgrat les dificultats i les imperfeccions, el valencià avança de manera natural, demostrant que allò autèntic no necessita aduladors per a sobreviure. En definitiva, el ritme dels aduladors és una falla que utilitza la sàtira per denunciar les hipocresies, les falses promeses i els interessos personals que sovint envolten la vida política i social de Picassent. Una crítica directa però amb humor, convida a reflexionar sobre qui marca el ritme i qui acaba ballant, reivindicant al mateix temps la cultura, la llengua i l'esperit crític del poble.